It's our biggest. És el més gran, el de més abast i el millor dels que hem fet mai. Tres conceptes que resumeixen l'esperit del Congrés de Telefonia Mòbil més important del món. La nova edició del Mobile World Congress reunirà entre el 2 i el 5 de març prop de 90.000 persones i 2.000 expositors, unes xifres rècords que demostren l'interès creixent pel sector. Durant aquests quatre dies s'exposaran, entre els recintes de Gran Via, de Fira Barcelona i el de Montjuïc, les novetats més destacades. Enguany el concepte clau serà la connectivitat, aplicat a entorns com la llar o el transport. I el producte estrella serà el dispositiu wearable, com ara el rellotge intel·ligent. Noves idees que fan replantejar l'ús dels productes més habituals. El Congrés és un aparador per les grans marques internacionals, però sobretot és una oportunitat única per les menys conegudes. I think the key for us is to... Crec que la clau és ajudar els petits desconeguts a ser els nous triomfadors del futur. Aquesta és la força del Mobile World Congress. Apropant els protagonistes actuals que mouen la indústria i nodrint i fent créixer els petits innovadors que venen al Mobile World Congress a fer-se un nom. No hi faltaran els convidats estrella. Aquest any repeteix el fundador de Facebook, Mark Zuckerberg, i debuta, entre altres, el responsable d'Android a Google, Sundar Pichai. Es preveu que l'impacte econòmic per Barcelona sigui de 436 milions d'euros i la fira doni feina a unes 13.000 persones.